Jo crec que iniciem la temporada de l'Ibam Alcoi d'una manera molt potent, no? I no podia ser d'una altra manera perquè, com sabeu, a més, en el 2021 Alcoi és la capital cultural valenciana. Alcoi és una ciutat molt potent per moltes coses, però també per la quantitat de gent de la cultura que té. I m'està venint ara a la ment l'Ovidi, la Isabel Clara Simó, que ja no està amb nosaltres. Va ser molt curiós, la primera que estava en aquell llistat era la Isabel Clara Simó, i en molt poc temps i dins d'aquest procés de valoració vostra va faltar i ens va deixar. Primer que res, m'agradaria també disculpar la presència del nostre alcalde, Toni Francesc, que per qüestions d'agenda tampoc ens ha pogut acompanyar, i el que sí que voldria és agrair-vos el que hàgiu comptat en Alcoi per aportar una exposició feta ad hoc com aquesta per a aquesta ciutat. Per a mi era molt important, aquesta és una exposició oberta al públic general, no és una exposició per a especialistes. És una exposició, les peces són conegudes dins del món del disseny. El que a mi m'interessava d'aquesta exposició és canviar la mirada de la gent sobre els objectes quotidians. Crec que és molt important que la gent aprecie els objectes quotidians, que els mire no com objectes que usa habitualment, que evidentment els usa, o que tenen un preu que més car o més barat, sinó que capten la dimensió, la qualitat estètica i cultural, el valor cultural que aporten els objectes quotidians, perquè aquesta, per a mi, és la verdadera funció del disseny. Està organitzada la funció dels àmbits, que són de l'hàbitat, de la casa, quan estem entre nosaltres, en la família, que cumplen esta función de estar ahí, de tener una amable de hacerte mirar los objetos de otra manera. Es cierto que luego de aquí han sacado una lámpara, han hecho una lámpara de elefante y de esta manera. Pero permite ver cómo el diseño aporta valor y puede reordenar o recuperar tradiciones. A partir de aquí veréis objetos, esto es de Nacho de Remia Pazara,